plantant llorers junt a les cristal·lines linfes que foren del Pegas unglades. Estaven una d'estes matinades les muses fetes unes clavellines. Veu-les d'Apolo i com ja les divines colors d'aquelles cares delicades mostrassen clarament quan fatigades restaven de plantar les pobres nines. Volgué el tsar entenent que s'ofenia de trobar-les a totes tan discretes, els oficis tocants a ses persones, i per disculpa li digué Thalia: Senyors, són tants los que es fa avui